Bona tarda. Molt bé. Buenas tardes. Gisela. Mira, aquest és el que acaba avui. El hem acabat ja. Ara posa'm-nos cap endavant. Gràcies. Bona tarda, se sent, oi? Bé, benvinguts a tots. Avui presentem la conferència La descoberta de les dispenses matrimonials al diocesà de Lleida, a càrrec del doctor Joaquim Selleres i Clarió. Gràcies a tots per assistir aquí, socis, simpatitzants. El nostre president, el senyor Juanjo Cortés, excusa la seva presència, li ha estat impossible assistir. Però estem aquí un gran grupet de la Junta de la Societat. Bé, el doctor Joaquim Selleres, nascut a Fraga, fill de mare de Girona, el pare de Girona i la mare de Fraga, es va traslladar per estudiar a la Universitat de Barcelona, va estudiar la llicenciatura de Psicologia, després la llicenciatura d'Història, després es va doctorar en Història Medieval amb el tema La baronia de Fraga 1387-1458. El doctor Selleres, doctor Joaquim Selleres, és una persona que ha estat investigant, ha estat escrivint a premses, revistes, llibres, ha fet conferències. Ell, d'alguna manera, es defineix com un divulgador de la cultura de Fraga i de tota la Franja i comarques. I la comarques. Bé, ell va fer, amb un equip de la universitat, ell ens ho explicarà, van fer aquesta descoberta d'aquest fons que està en el diocesà de Lleida, que són les dispenses matrimonials, que d'alguna manera han donat l'oportunitat de tenir un recurs quan els llibres parroquials, sobretot en aquesta zona de Lleida i de la Franja de Ponent, no existeixen, pels motius que siguin. Ens ho explicarà, jo d'aquí no en parlaré, només dir-vos que aquí hi ha unes quantes publicacions, poques, però n'hi ha de les que ha fet, si li voleu donar una ullada, són per tenir només una qüestió visual. I l'altra cosa, abans de començar a deixar-los amb ells, dir-vos que aquest dimecres s'iniciarà el curs de GDS, que veig aquí que hi ha en Joaquim Casals, que és el professor que ens el donarà, i que espero que tothom tingui aquest tríptic nou de les properes activitats. Fem una conferència cada mes i, a més, aquesta primavera es farà un curs online de paleografia i un curs presencials de sigil·lografia. Moltes gràcies i us deixo amb el doctor Joaquim Selleres. Gràcies, Flor. Primer de tot, bona tarda. Agraït, superagraït de la invitació a presentar-vos una de les novetats per mi que us poden agradar, no? Que és aviam si l'encerto, sí. La descoberta de les dispenses matrimonials a Lleida.
abans de començar, dir-vos que m'és inevitable, potser per genètica, que us parli durant aquesta estona de Fraga i del seu entorn, perquè a més tenen molt a veure amb el diocesà, i les circumstàncies que van obligar a que Fraga quedés últimament fora del diocesà, però l'arxiu de la Seu de Lleida conserva un munt, ara ho veureu, de dispenses que ens esperen a tots. Tots els que tingueu oportunitat, que tingueu interès en temes genealògics, les dispenses us han d'agradar moltíssim, perquè Lleida en guarda milers i milers. Permeteu-me, doncs, que comenci. Com he dit, separaré la meva xerrada en dos blocs. La primera us presento a Fraga, integrada des de 1149 al Principat de Catalunya i, per suposat, a la diòcesi de Lleida, però es segrega del Principat Fraga al segle XV i se segrega de la diòcesi al 1205, el qual ens hem quedat sense història del passat, en aquest sentit. Parlaré de les circumstàncies de les segregacions administratives i les segregacions de la diòcesi, perquè crec que us pot ajudar a entendre què fan tantíssimes dispenses matrimonials a Lleida. I una segona part intentant descobrir les pròpies dispenses, que és el tema. Analitzarem una dispensa matrimonial de les que estic manejant per Lleida, freqüències de dispenses per segles i localitats a la Fraga i Vallcinca i una mica la naturalesa dels contraients en el sentit que ho anirem veient que eren gairebé tots parents. És a dir, les dispenses és això, és permetre un casament entre parents, però és que resulta que els pobles del Vallcinca tots eren parents. I acabarem unes conclusions que espero que us agradin. Bé, primer, Fraga, per als que no tingueu massa coneixença, va estar un important aliat musulmà, especialment rellevant a l'època bereber. Va disposar de castell, muralles, i segons expliquen cronistes aragonesos com Zurita, que és universal, era un lloc inexpugnable depenent de Lleida. Per tant, administrativament funcionava ja en època musulmana de Lleida. Hem pogut recollir nada menys, res menys que 23 descripcions musulmanes. Només en presentem una a tall d'exemple, que segurament és coneguda dels historiadors que estiguin a la sala. El terme de Tarragona limita la ciutat de Lleida, construïda sobre el riu Segre, que desciende desde la tierra de los galos, y algunas de las ciudades que dependen de ella, com Corbins, el margen de la Noguera, Balaguer, sobre el Segre, i Fraga en el Cinc. Això estem parlant de descripcions d'època musulmana. Fraga serà reconquerida pels cristians l'any
1149. Però abans havia de tenir un afer molt conegut de totes les enciclopèdies. I és que no va estar una conquesta fàcil, i en Zurita ja va dir que era un lloc inexpugnable. Jo podria afegir que té, sense treballar encara, sense escudrinyar, sense investigar, sense fer un estudi arqueològic, la ciutat de Fraga, la part antiga, lògicament, plena de galeries subterrànies. Alguns fragments els he visitat. Seria un atractiu no sols turístic, sinó una descoberta impressionant tenir un poble que es pugui veure les formes de defensa medievals. A 1134 moria a Fraga, aquest és el detall que assenyalen totes les enciclopèdies, Alfons el Batallador, Alfons I de l'Aragó. Sobre aquesta mort he de dir que tinc ja un treball acabat que canvia o farà canviar la mentalitat d'algunes coses, i us puc avançar ja d'entrada que aquesta mort, que les cròniques i que les enciclopèdies parlen de que murió d'una lanzada de moros o d'una batalla con los moros, doncs això no va estar així. El van matar els seus propis amics, ofegant-lo al riu Cinca. I aquesta investigació l'he portat a terme durant diversos anys i està pendent perquè pugui publicar-la o que pugui divulgar-la. En anys successius, la seva inscripció a l'Aragó o a Lleida va suposar un gran malestar pels reis d'Aragó, perquè just està al límit, a la franja, a la frontera. I ho veurem amb més calma, però va estar una situació delicada de a qui va pertenecer Fraga, i ha ballat durant el temps històric, ha ballat a un costat i a l'altre. Primer passarà amb els cristians definitivament, amb les tropes comandades de Ramon Berenguer IV, com crec que tothom ho sap, príncep de l'Aragó, comte de Barcelona, i el mateix dia de capitulació de Fraga, no és conquista, és capitulació, es firma la capitulació de Lleida i de Mequinensa. És el 24 d'octubre del 49. Així que ja tenim a Fraga en mans de Ramon Berenguer IV. Ell és el propietari, és el senyor feudal, és com ell se denomina amb aquests tres documents que teniu a la pantalla, es denomina príncep de Fraga. Tenint en compte que la paraula príncep té que veure amb el primer, el número 1 de tots els governants. Són tres documents per mi molt interessants, els tres són de Ramon Berenguer IV, i per no fer-ho llarg, doncs simplement el testimoni. Estan els tres documents, els he tret de l'Arxiu Històric Nacional. Què farà el comte Ramon Berenguer? Doncs repartir-ho, com feien aleshores, després d'una conquesta, entre els col·laboradors. Va passar, per tant, a integrar, per un costat, a la diòcesi de Lleida, perquè Lleida serà la successió de Roda, Roda es trasllada a Lleida des del moment mateix de la conquesta, com ja consta les constitucions del bisbe Guillem Pérez de Rabirats a 1150. És a dir que
formava part des del primer moment de la diòcesi de Lleida. La van posseir, això seria molt llarg, numerosos senyorius compartits. Són molts. Ordres militars, senyors feudals, amb una fórmula similar a la de Tortosa, que es va experimentar a Tortosa. Els que coneixeu la història de Tortosa, té un paral·lelisme perquè era el mateix governant el que ho conquistava, ho conqueria, no? I per donar dades, fins al 1955 prengué possessió la família de diversos senyorius diversos, la família dels Montcada, i en senyoria exclusiu, i la tindran durant un llarg temps. Potser que aquesta és l'època més brillant de la història de Fraga. Per demostrar que l'adscripció de Fraga passava a ser catalana i no aragonesa, malgrat ho reafirmen la tira d'escrits i publicacions, sobretot per l'internet, jo faig 4 arguments. L'adscripció judicial. Tot això ho he treballat amb intensitat amb la tesi doctoral que després us comentaré. Per tant, en el moment que es va organitzar el primer veguer o jutge de Lleida, Fraga depèn de Lleida. Un segon argument és que els impostos on es pagaven? Al territori on pertanyes, no? I Fraga pagava els impostos a Lleida. En cas dels jueus, era bona part, pagaven a Barcelona, que era la final de totes les aljames jueves de Catalunya. Un altre argument és el control espiritual. I el control espiritual estava basat en la seu, que ja hem vist que des de 1150 ja formava part de la diòcesi lleidatana. I a més, que tota la conca del Cinca, aquest serà un tema molt debatut pels historiadors en general, tota la conca del Cinca feia frontera amb l'Aragó. I on arribava just Aragó? Bueno, ho intentarem veure. La primera delimitació de terme, tot i que, perdoneu la lletra menuda per voler atapeir informació, la va fer ja el fill de la Peronella i Ramon Berenguer IV, el rei Alfons d'Aragó, Alfons el Cast. Ell va confiar la repoblació a un templer, com ja havia fet també el seu pare, cedint territoris de Fraga als templers, i a partir de governacions com a Arnalmil de Pallars i els seus hereus, es va qüestionar o demanaven que es limités Catalunya, que es limités Aragó. I ell és el primer, he trobat informació en aquest sentit, molt interessant, perquè és un tema debatut, que si era Jaime I o no era Jaime I el que va crear límits. Res de tot això. Un mapa copiat a Lleida per Botet, que representa el Valiat de Lleida, ens dona una bona mesura del que era Lleida en aquell moment. Està fent una descripció molt acurada, tot i que deixa
fora a Massalcoreig, que actualment és catalana, però va deixar fora de la vegueria de Lleida, pertanyia a Fraga, Massalcoreig. La divisòria creuava el terme de Fraga per els llocs de Castelló i Montfredel i aquests llocs concrets es diu, jo ja us he avançat abans que és una leyenda, on es va produir la batalla con el rei Alfonso. És una leyenda. No, Alfonso, el batallador, sí que va tenir una petita refrega l'any 34, el mes de març, però la batalla definitiva no es va produir fins al mes de juliol. I en aquella batalla ell ja no hi era, o no hi era viu, tot i que la seva tenda estava custodiada igualment. Doncs bé, puja la divisòria per la Clamor Salada o Clamor d'Almacelles, una torrentera que està entre Fraga i Saidí, seguia la línia fronterera per la Torre de les Arques, Torre de Roger, Torre de Medina o de Sa Medina, per la Clamor fins a la Serra Pedregosa, cap al nord i entrava al riu Sas, punt geogràfic de separació de 3 termes diferents. Aquest és el mapa de Botet. Per tant, Fraga, tot i que la parteix, perquè el terme, ja ho veureu en la imatge següent, era un terme molt gran, la parteix, però Fraga quedava igual situada a la part catalana. La part vermellosa és el terme de Fraga. És un terme immens, té 2 illots al centre, el de l'illa de Cinca, Peñalba, que pertanyien a Sigena, a les monges del monestir de Sigena. El terme és molt gran perquè el rei Jaume I va oferir tota la part que està més propera a la part baixa de l'Ebre, tota aquesta part immensa, la va oferir com un regal als Montcada, per un costat, i als fragatins, per haver-lo ajudat. I és una terra que per Fraga és molt estimada, perquè són boscos, són animals silvestres encara, toca l'Ebre, una riquesa amb arbres i amb fusta terrible. Bé, quedava partit, clar que quedava partit pel riu Cinca. El teniu una mica més amunt. Com demostrar la catalanització de les contribucions? Durant el període de Pere II es van assenyalar límits pel cobrament del bovatge, impost exclusiu per territoris catalans, on contribuïa Fraga, va contribuir molt de temps fins que se'n va deslliurar perquè era un impost que era molt carregós. I definitivament en Jaume I, tan nomenat sempre per tots els manuals, reitera que el Cinca, cal entendre les riberes, no el riu, és el límit de Catalunya amb l'Aragó. I a partir d'aquest moment, una expressió que permanent en la ment de tots els historiadors, tan manida com a la frontera va des d'Usquam Fincam ad Salses, des del Cinca fins a Salses. Quedava clar
o queda clar, espero, que Fraga era catalana en aquest moment. Reconeguda com a catalana pels propis aragonesos, amb la qual no hi ha equívoc. El justícia Giment Pérez de Salanova dictà un informe en 1311 al rei Jaume II que Fraga formava part de Catalunya, un informe molt conegut i que és inapel·lable en aquest sentit. I els reis acceptaren que Fraga pertanyia a la vegueria de Lleida i a Catalunya només fins a les Corts de Tamarit de 1375, reclamada pels aragonesos perquè volien establir a Fraga una taula de canvi, una taula de recollida d'impostos per contrarrestar els impostos dels catalans. Tot i això, no la van deixar participar a les Corts Aragoneses, tot i que el 75 es declarava oficialment en Corts Aragonesa, no la van deixar participar en Corts fins a 1406, gràcies a que la reina Maria de Lluna era reina i senyora de Fraga, doncs va intervenir dient prou. Si realment la voleu com a aragonesa, ha d'estar també formant part de les Corts Aragoneses. I aquí canvia la història. Comencen les segregacions. Segregacions de què? Pues del territori que havia estat influenciat per la diòcesi de Lleida des del primer moment, de Roda fins a Fraga i més avall, no? La primera segregació és a la Ribagorça, en 1305. La segona fase serà al Cincle Mig Illa la Llitera, amb els mateixos arguments, que si la moneda, que si el rei tal havia dit, o una cosa o altra, no? I l'última fase, el Baix Inca, el 406, que ja hem mencionat. Els territoris segregats, que ara hi entrarem també, justifiquen la nominació de franja dintre de l'Aragó, perquè quedava un territori que havia estat diòcesi de Lleida, però partit per la meitat, justament. De dalt a baix, tallat, amb una valla, amb un ganivet, tallat de dalt a baix, deixant una banda reivindicada pels aragonesos, en fases diferents, i l'altra quedava per la diòcesi de Lleida, no? La segregació administrativa de la franja és d'interès, al meu parer, que va estar... Perdoneu que m'acosto una mica més a la pantalla, perquè la lletra aquesta menuda també em costa una mica. Jaume II va prometre una gran un gran afer pels aragonesos, i els que els hi regalaven la Ribagorça, primera segregació, home, a canvi d'haver fet la Universitat Lleidatana, la primera universitat de la Corona d'Aragó. Aragonesos havien protestat, clar, i els hi va prometre que els hi regalaria la Ribagorça. L'autor Gaia Massot explica que aquesta primera segregació era com una enlluernadora recompensa
perquè tranquil·litzessin els aragonesos, no? Bueno, les Corts de 1300, i en les quals ell havia, en les mateixes Corts, havia creat i decretat la fundació de l'Estudi General de Lleida, la Universitat Lleidatana, declarant que paral·lelament els comtats de Sobrarbe i Ribagorça serien també aragonesos, i així mantenia la clamor d'Almacelles, una part geogràfica que ara assenyalarem amb el mapa que us presento, assenyalaria el punt de divisió d'Aragó i Catalunya. En aquest mapa he pintat en 3 colors diferents les divisions, les segregacions que rebrà el terme de Fraga al llarg de la història. La primera és el Cinca, que és el color vermell. Segueix la línia del riu, no? La ribera, en realitat. Una segona és la segregació que es produirà degut a la intervenció de Jaume II com a rei, i puja la línia pel Cinca, però creua per la clamor d'Almacelles, que és la línia blava ascendent, no? I la tercera divisió ja s'ha mantingut gairebé fins quasi els nostres dies, és la línia verda, que acabarà passant tota la part històrica de Fraga, ja no el gran terme, sinó la part inicial, on està la ciutat, on està la part més pròxima, no? A Catalunya, passarà a l'Aragó també. Si a tot això, a aquestes segregacions històriques, hi sumem que també es va anar produint una segregació diocesana, entendrem que la diòcesi de Lleida va quedar a cavall de 2 territoris, un aragonès, per decreto, i l'altre propi, no? El seu. Fins a l'arribar al 1955, o sigui, fa 4 dies, la Conferència Episcopal Espanyola va proposar ajustar els territoris diocesans. Oi, mira, i li va tocar Lleida. Segons l'investigador Casanova, la premsa es va encarregar de crear un ambient que tots recordareu, d'anticatalanisme, que si Catalunya s'apropia de tot, que si l'aigua de l'Ebre, que si les obres d'art, que si la llengua, va estar uns anys de contaminació. Era el que es proposava, així que durant el mandat del bisbe Aureli del Pi, confessor personal de doña Carmen Polo de Franco, aquest bisbe planteja l'operació Salvar Barbastro. Què li passava a Barbastre? Que havia perdut la gent, igual que tot el Cinca, però Barbastre amb més intensitat. Barbastre s'havia quedat sense ingressos. El bisbat de Barbastre s'havia de fer o suprimir-lo o donar-li terres, i es va optar pel segon. Dividir la diòcesi de Lleida per passar-la a Barbastre. Un cop segregat no res menys que 110 pobles del Cinca,
van centrar el seu esforç polític en segregar el Museu del Seminari de Lleida o també segregar l'Arxiu Històric Diocesà. Es van emportar del Diocesà de Lleida allò que van poder, allò que estava suelto, no? Que no s'havia d'estripar fulles, no. Tot havia estat massa fàcil, ¿vale? Per què? Perquè havia comptat amb arquebisbes, amb despatxos a Roma, que és el que deia la premsa, és que lo dice Roma, no? Eren despatxos, no era Roma. El citat Casanova centra en dos cardenals, per donar-ho més concret, el Martínez Somalo i Arranz Casado, i l'arquebisbe López Quintana, els tres, per dir-ho d'una manera suau, d'ideologia espanyola. Arribats en aquest punt, permeteu-me que us faci dues invitacions. Una, el que he dit, que pot semblar en algun punt agosarat, està demostrat al llibre o al treball La baronía de Fraga y su progresiva vinculación al Aragón, 1387-1458, tesi doctoral presentada el 2006 i que està actualment compartida a la red. És a dir, la teniu perfectament al vostre abast i descobrireu el que he dit i més coses. I una segona invitació, ja més actual, és que la propera Fraga Medieval 2025, que celebra el primer cap de setmana de novembre, quedeu invitats. Jo soc el fundador d'intentar redescobrir la nostra història a Fraga i, bueno, ja portem 10 anys fent activitats medievals, en fira, conferències, música, balls, lo típic, no?, medieval. Quedeu invitats. Un llibre de lectura obligada per a aquells que el tema de la diòcesi de Lleida us hagi una mica trasbalsat. El llibre es diu El complot i en ell s'analitza el decret de segregació diocesana i el litigi sobre obres d'art d'un museu que es va crear posterior a la segregació. Vull dir que no, en el moment de la segregació no existia. El bisbe de Lleida que va viure i patir aquest procés era don Ramon Mallacall, va morir molt agobiat, va viatjar diverses vegades a Roma per tractar el tema, però es va desanimar moltíssim. Per què? Fixeu-vos una frase seva. A Roma tenen un munt de papers de 2 metres contra Catalunya i només 20 centímetres a favor. Què vol dir? Doncs que tot es venia preparant des de feia molt de temps. No va estar la segregació de la diòcesi o la segregació política, una cosa improvisada per un polític agosarat. Mireu, aquesta, a grans termes així una mica senzills, aquesta era la diòcesi de Lleida. La línia del mig, de punts, indica la partició. Doncs bé, Lleida va seguir sent diòcesi de la part aragonesa.
de moment. I totes les partides que jo he anat trobant de documents de dispenses matrimonials i altres molts documents de la diòcesi em fan referència a tota aquesta diòcesi i estan a Lleida. D'una manera més puntualitzada, la diòcesi queda dividida en només la part verda, tenint en compte que aquelles coses del destí es va aprofitar la segregació de la diòcesi de Lleida perquè el bisbat d'Osca se n'emportés també territori o la de Saragossa també. Bé, però les segregacions, permeteu-me que faci a partir d'aquest moment una mica de reflexió. Les segregacions d'aquesta zona, la zona de Fraga i Cinca, no han acabat. Aquest darrer mes d'octubre passat, fa 2 dies, la premsa lleidatana alertava sobre un nou intent per part del govern d'Aragó de modificar els límits fronterers entre Aragó i Catalunya un altre cop. Com? Si no s'evita, si no es fa res en contra, el govern d'Aragó pretén retocar novament 5 municipis aragonesos de la franja històricament segregada de 8 localitats de la província de Lleida, amb el lema redefinir los límites de las 2 comunidades autónomas. Sona bé. Segons informava el conseller de Forment, Octavio López, les retallades afectaran, aquest és aragonès, afectaran els límits entre Fraga amb Alcarràs i Massalcoreig, Seròs i Soses, el de Bellver de Cinca amb Bertillon, amb Gimenells i el Pla de la Font, els de Seidí amb Alcarràs i, per últim, el de Tamari i de Llitera amb Almacelles, Lleida i també Gimenells. No sé, traieu les conclusions que vulgueu. És a dir, des del segle XIV que les segregacions van començar i, segons intueixo, no han acabat. Si ningú para amb l'excusa de redefinir límites, ens podem trobar que tornen a fer una retallada del nostre territori. I aquí em començo la segona part de la conferència, que són les dispenses matrimonials. Ara que hem vist què feien a Lleida, o per què quedaven a Lleida 2 grups importants de dispenses aragoneses i catalanes, intentem descobrir, com a mi em va tocar fer, què és això de les dispenses i què fan a Lleida, quantes n'hi ha i com es pot consultar. Després de 20 anys, 20 anys trucant les portes del diocesà, regit en aquells moments per mossèn Viola, o les portes de la catedral de Lleida, regides per el mossèn Francisco Castellón Cortada, vaig sentir parlar, 20 anys de trucar portes, vaig sentir parlar per primer cop de dispenses matrimonials de Lleida. A Lleida, gràcies al canvi d'arxivers religiosos per seglars professionals en arxivística, ha estat, almenys per mi i per tots els investigadors de futur, una bendició de Déu.
Què és una dispensa? Que es troba en una dispensa. Una dispensa és l'anul·lació d'un impediment matrimonial. O sigui, una figura jurídica canònica per la qual s'eximeix la norma canònica a favor d'un particular. Això vol dir que si hi ha un impediment de sang o de parentiu espiritual, les dispenses facilitaven les fusions matrimonials. Les dispenses es troben definides ja al cànon 85 al 93 del Codi del Dret Canònic. Per tant, no és un invent. I només l'autoritat suprema de l'Església, o sigui, el Papa, pot dispensar d'un impediment raonable per matrimoniar entre parents de sang o d'afinitat, és a dir, vínculs naturals o vínculs espirituals. Aquest procés d'arribar des del pàrroco al vicari general, al bisbe, al representant de Madrid, a Roma, tot aquest procés a vegades durava un any i dos. Es va acabar simplificant suprimint lo de Roma. És a dir, si arribava al vicari general, en aquest cas de la diòcesi de Lleida, tenia potestat no sols per abreviar el temps, no? I permetre aquests matrimonis inicialment de parentiu, sinó que simplificava moltíssim tot plegat. Què va passar quan vaig anar descobrint aquestes dispenses?